Hola, bon dia. Em dic Amparo Campos. Jo vaig néixer en l'any 37, en plena guerra. Entonces, mon pare estava en el front i a ma mare li se va presentar un viatge per anar a veure-lo. I, si no recordo mal, era en Belchite. No estic molt segura, però a mi em sona algo d'això. Entonces em va agarrar a mi, que era molt xicotiua, i va fer aquest viatge. I vam anar a veure a mon pare. No puc contar res més perquè ja no me'n recorde de més. I ho conté d'oïdes. Espero que no torni a passar mai en la vida coses d'estes, perquè hi ha moltes històries molt tristes i molt dolentes, i ja em despedisc de vosaltres hasta una altra ocasió.